Bum, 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 bum. Bum, bum. bum, bum. Bum. Saps què podríem fer? L'Oli has interromput la cançó. Una festa amb tots els veïns a casa teva. Què estàs fent, Biel? Està penjant un vídeo a YouTube. Oh no, has sigut víctima del consumisme de la societat. La Loli està fent una festa a casa de la Conchi, veniu? Anem-hi, si us plau. Vinga. Jo em quedaré aquí una estona més. Ok. A veure com ha quedat el vídeo que acabo de penjar. Hola i benvinguts a Ciència amb el Biel. Avui estem amb la Maia. Hola. Farem un experiment... Divideix 0 entre 0. Bé, d'acord. Sempre hi caic. Ha quedat bastant bé. A veure què més hi ha per aquí. Següent vídeo. Oli, estic en una festa amb el meu amic Sancho. Bonjour, l'Oli, l'Ignasi i jo anem cap a casa. D'acord. S'ho diuen està passant molt bé a la festa. El que no sé és com ha penjat el vídeo tan ràpid la Loli. Hola, sóc el vostre amic Cowboy Mola. Bah, elegant. Carismàtic. Us vinc a dir que obro el meu nou bar. Pausa. Se'ns posa a fer obres molestant a tothom i a sobre voldrà que es vegi els seus vídeos. Té sort que no li posi dislike. Segueixo la festa. Què fas, Esther? Parlo dels xacres. L'Oli, has tornat a entrar al cotxe? Per què fa vídeos tan curts de tonteries? Hola, avui aprendrem a fer la meva amanida de tomàquet. Necessitarem enciam i tomàquet. Tomàquet i enciam. Comencem! Posem el tomàquet sobre l'enciam i voilà! Tenim un àpat per dinar, per sopar i que combina amb absolutament tot. Una absoluta delicatessen. Doncs mira, ja sé fer amanida de tomàquet. Següent... Si ya saben cómo me pongo, ¿para qué me invitan? Sembla que m'he quedat sense bateria. Cap problema, baixo a la festa i demà seguim.